Això què va, de U10 o com va? De U10, no? De U10. Sí. De U10. Aquesta gent ens venen des de Figueres. De 1 a 10. Ells porten per nom Circo Penetti i el formen unes 29 persones. Des de Turquia, Sassi! Vale, ja estaria. Non pesco di come, non devi più, no? La formen 39 persones. Vas a sentarnos, Pedro Caballero y a Agustero. Una terra estava a un professor i el fa molt i molt de temps en una terra a l'Escoí un exèrcit de cavallers enfrontava a un professor.
Cancha por la pausa. Moltes gràcies per haver vingut. Ens esperem una vegada més aquesta nit al Gall a 11:15 per gaudir d'una nit de ballables al pavelló amb el grup d'aquí que sap que porta programa de Manrepero, el Quirtana. Sí senyor.